Voliu, ara sí que agafes un avió aquest. Cap a fora, treu-ho cap a fora. Vera. Ara. Vera, Vera, vols provar un trina. Molt bé. Va, te Feliu. Va, Feliu, t'hi vas posar? Jo no. No, no, because the place to Pare, ja està parat, que no veus que s'aguanta aquí per l'aquitud. No, no està servint. No, a l'aquitud no, si amb l'avioneta no. Mira, ells fa amb avioneta i s'ha de ser l'aquitud. Amb l'aquitud no, si gràcies a l'avioneta. Gràcies a l'avioneta. Thank you.
Home, nena, quin avió, nena. Ya tengo una.